resta de la policia local al ple de l'Ajuntament de Palma, el darrer de José Ila com a batlle de la ciutat. Han fet tant de renou que han hagut de tancar la porta d'accés a la sala de plens. Bon dia. Els quatre presumptes jihadistes detinguts a Mallorca passaran demà a disposició judicial a l'Audiència Nacional. L'imam detingut a Birmingham en aquesta operació havia visitat l'illa en distintes ocasions. Tariq ibn Ali crida l'oració des de Sacalobre. A les xarxes socials va penjar vídeos com aquest, enregistrats a Mallorca fa mig any. També el veiem passejant davant la seu, on lloa el passat àrab de la zona. Xebeb gal atar nimsirmen. Ara mi tu gada imsirmen. Rasan sin ali qim. Dani tatim. I avui ha entrat en vigor el 75% de descompte per a residents entre elles. Hem trobat ofertes de 9 euros per volar de Menorca a Mallorca des de dia 1 de juliol fins dia 30 de setembre. El govern demana a tots els usuaris que informin si detecten alguna companyia que no aplica el nou descompte. Als trajectes marítims es pot viatjar de Ciutadella a Alcúdia per 5 euros. Costa més anar en autobús fins a Maó. Si ets membre de família nombrosa, el bitllet del vaixell surt per 1 euro. Declara davant la jutgessa el metge i l'anestesista investigats per la mort d'una dona arran de la liposucció que li practicaren a Palma. 14 persones moren a Espanya cada any per negligència, segons l'Associació Nacional de Víctimes. I avui de matí han tancat el bany la platja de Talamanca. Ara mateix hi uneix la bandera vermella. S'ha produït una nova fuita en l'emissari que ha provocat el vessament d'aigües brutes. Demà acaba la campanya de la renda i Hisenda ja registra una xifra rècord de recaptació a les illes, 80 milions d'euros. És el saldo positiu per a l'agència tributària més elevat, com a mínim, dels darrers 10 anys. Un ciutadà belga recorre 1.600 quilòmetres en el seu tractor per arribar fins a Eivissa. 7 dies de trajecte, una velocitat màxima de 25 quilòmetres fins a embarcar-se a Barcelona. A la nit, dormia en aquesta caixa que s'ha elaborat a la seva mida. Tota una història que tot una vos contaré.